Un saludo desde Calafell Pueblo. La col·laboració de l'Ajuntament de Calafell que fa possible aquesta festa, la Diputació de Tarragona i com no a tots vosaltres, aquest fabulós públic que ens acompanyeu en aquesta 71a edició de la Festa de Calafell. Acaba la passada. Acaba de passar el Camp de Tarragona, des d'Esplugues de Llobregat. Exacte, la colla dels Festons d'Esplugues de Llobregat. I des de Marçà, aquest cap de les lleteres.
ho veieu, cavall petit davant, que és el punter, i de més petit a més gran, amb les cases el més gran. I ens venen també, hem perdut el pa, perquè el pa amb aquestes fàries. El metge que no hem perdut el pa pel camí, o la venut, no sé com a cosa, no sé. Les fàries amb aquestes mules, i aquí tenim la Jana i Isona, que porten també una altra mula, amb les portadores de l'Omi. I després una mostra també d'un carro portant criatures. Tots ells des de marxar. Valencians. Típics valencians podem dir que porten les... mosquiteres. Perquè com que hi ha mosqueta i mosquit que porta més els nassos, no? Oh, ya se acaba, por favor, ya se acaba. ¡Vamos! ¡Qué jornada!
bueno. Ay, qué me bueno. Se trae a mi nieto aquí.